Hola, soc l'Alaia Oliver i l'octubre del passat 2019 vaig publicar el meu primer poemari, que es titula Lucías Pasado, a l'editorial Verbum. Aquest llibre, com bé diu el resum de la contraportada, és un llibre de canvi. En ell hi apareixen dos noms que encarnen dos moments d'una mateixa existència. Lucía, que és el passat, i Luz, que és el present. D'una banda, Lucía és algú que viu en la ignorància, tot i creure saber moltes coses, fins que s'exposa a la llum, a la veritat. De l'altra, Luz és algú que sempre busca la veritat i que viu desperta, tot i les conseqüències que això pugui portar. Aquesta evolució es deixa veure en les tres parts del llibre. La primera, Lucía, la segona, Lucía Luz, i la tercera, finalment, Luz. El poemari també veu de la tradició filosòfica i poètica occidental que compara la veritat amb la llum i busca homenatjar-la a través de diferents referències. Com a introducció, us llegeixo el primer poema del llibre y espero que os desperte el interés. El conocimiento es una luz. El conocimiento es una luz arriba. Se enciende y apaga. No lo iluminas. El pensamiento es una luz cercana y lejana. Si te acercas demasiado, te quemas. Si te alejas, se confunde. El conocimiento es una luz. Si intentas atraparla, solo vas a taparla. El conocimiento es una luz, no tuya, de nadie, del que quiera mirarla. Bon Sant Jordi.